Bueno, hola a tothom. Avui és divendres 11 d'abril a la tarda i ja us vaig advertir que això passaria i ja estic una mica de Lulu, perquè és divendres a la tarda, vale? I no hi ha ningú que no estigui una mica de Lulu un divendres a la tarda. A més, em veig raríssima perquè, com podeu veure, i si no us ho dic, m'he canviat el cabell, llavors tot està com diferent, però no hi ha res diferent. Soc jo la que està diferent, sabeu? En fi, divendres a la tarda. Com us deia, i com sempre, tot el que no quedi recollit aquí, doncs en parlarem quan toqui. Els que veniu a escoltar-me, deixeu-me en comentaris si hi ha algun dia un tema que no toco o que voleu que comenti, i així sento com si no estigués parlant sola, que és el que m'està passant ara mateix, insisteixo, divendres de Lulu. Dit això, comencem. Recordareu de l'últim episodi que vam dir que era difícil de preveure, ja ric, com s'aplicaria tot el tema dels aranzels de Donald Trump. I així ha sigut ni més ni menys, previsiblement imprevisible. Dimecres al vespre, hora nostra, estava tot a punt perquè els aranzels que Trump anomena recíprocs, recordeu que el càlcul no té res a veure amb la reciprocitat de les tarifes, sinó amb el dèficit comercial, estava tot a punt, deia, perquè entressin en vigor. Uns aranzels que havien d'afectar més de 200 territoris, entre ells unes illes de l'Antàrtida on només hi viuen pingüins. Petit apunt, no sé si heu vist cap vídeo, com fet a Mià, d'aquests hipotètics pingüins com si estiguessin governant la seva ciutat i anessin a Trump a queixar-se als aranzels. Divertit. En fi, el món hi estava preparat per respondre, més aranzels, mobilització de recursos per donar suport als sectors afectats, etc. I última hora, pam! Clàssic cop de volant de Donald Trump, un de tants, que va decidir pausar l'aplicació d'aquestes noves tarifes aranzelàries durant 90 dies. Això sí, mentrestant, mentre duri aquesta pausa, els membres de l'administració de Donald Trump sí que han assegurat que estaran en vigor les tarifes del 10%, que són com les tarifes generalitzades que havia imposat literalment a tots els productes vinguin d'on vinguin. I que aquestes s'afegeixen a les que ja hi ha en vigor, d'acer i alumini un 25% i els automòbils un 25%. Llavors Europa, que estava preparada per imposar uns aranzels recíprocs també de manera gradual, ja ha respost aturant també durant el mateix període la imposició de taxes amb aquesta intenció de deixar la porta oberta a la negociació, a veure què passa. A Espanya, Pedro Sánchez, recordareu, havia anunciat la mobilització de 14.000 milions d'euros en ajudes i a Catalunya Salvador Illa havia fet el mateix amb 1.500 milions i de moment, en aquest cas Illa, ha dit que manté la intenció de mobilitzar-los perquè diu que no se'n refia de Trump com per refiar-se'n, no? Amb tot sí que hi ha un país a qui Trump ha decidit mantenir els aranzels i no qualsevols, una tarifa ara ja del 145%. Efectivament, si esteu pensant en la Xina, esteu en lo correcte. El cas és que la Xina ha respost de manera bel·ligerant, segons Trump, esclar, a l'anunci dels aranzels i ha decidit mantenir el pols, no?, amb el republicà, imposant també tarifes elevades als productes nord-americans. La partida de tennis ha anat una mica, que Trump havia previst imposar a la Xina uns aranzels del 34% que se sumaven a uns del 20% que ja tenien, per tant, del 54%, i si s'hi tornaven, o sigui, si la Xina responia amb més aranzels, l'amenaça era de pujar-los fins a 104%. Què passa? Doncs que la Xina efectivament s'hi va tornar, amb uns aranzels llavors del 84%, llavors Trump va decidir pujar-los fins al 125%, que al final han sigut el 145% i ara els de la Xina cap als Estats Units estan al 125%. Total, aquest ball de xifres és un moviment tan antic com l'anar a peu, la veritat. Molt masculí, per altra banda, si m'ho preguntes a mi, i és un clàssic joc de a veure qui la té més grossa, és que no és una altra cosa, val? I mentrestant, evidentment, els que han patiran les conseqüències són la ciutadania dels Estats Units, la ciutadania de la Xina i la resta, perquè, mira, jo ara mateix estic gravant això amb un iPhone i un iPhone, la idea és nord-americana i es fabrica a la Xina, per tant, si se m'espatlla, m'hauré de vendre un ronyó igual. Llavors, no és d'estranyar
que el joc vagi de qui la té més grossa, tenint en compte la xuleria rematada i, per altra banda, tan característica també, amb què Trump ha gestionat tot el tema dels aranzels. Poc després de l'anunci, va assegurar que havia rebut desenes de trucades de països que li suplicaven una treva aranzelària. Ho va dir així com... I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, make a deal. Fent molta mofa, no? I, de fet, va arribar a dir literalment que la resta de països li estaven llepant el cul en una exhibició de formes realment digna de ser estudiades als annals de la història de la comunicació política. Trump, per tant, ha escalat la guerra comercial amb la Xina i ha donat una mica d'oxigen, per altra banda, a la resta de territoris i les borses que estaven patint sistemàticament des de l'anunci d'aquests nous aranzels. Si tot això estava previst o no, evidentment és una pregunta molt difícil de respondre perquè, gràcies a qui sigui, jo no visc en el cap d'aquest senyor. Fons de la Casa Blanca asseguren que aquest era el pla des del començament, no? Com dient, és més listo que nadie, i que el moviment no té res a veure amb la pressió dels mercats. El president, per la seva banda, ha explicat que va prendre la decisió d'aturar-los, o de pausar-los, el mateix dimecres amb el secretari de Comerç i del Tresor, i també asseguren que una entrevista a un dels banquers més poderosos dels Estats Units, anticipant una recessió, el va fer reflexionar, suposo, allò, mirant la tele, saps? Cadascú pren les decisions com pot. Mentrestant, però, molt interessant això, estan creixent les sospites sobre si algú es va beneficiar d'informació privilegiada a la borsa o si Trump va afavorir algun familiar conegut o inclús a ell mateix amb aquest negoci. No? I és que dimecres al matí, abans d'anunciar la treva aranzelària, Trump va fer una crida a la seva xarxa social a comprar accions a la borsa. Una crida que, a més, segons alguns indicadors, es va produir casualment minuts abans de l'anunci d'aquesta treva. I això per què és important? Doncs perquè justament l'anunci de la pausa aranzelària el que va provocar és que les borses tanquessin amb l'augment percentual més gran que s'ha produït mai en un sol dia. De fet, dimecres, ojo aquí, d'aquest moment també per fer uns jajas, va ser un dels millors dies a la borsa pels multimilionaris. Home, ja ho sabem, les persones més riques del món van sumar ni més ni menys que 304.000 milions de dòlars al seu patrimoni net. La que més, evidentment, Tesla, d'Elon Musk. La borsa nord-americana va tornar a baixar el dia següent, el dijous, als nivells previs a l'anunci dels aranzels recíprocs. Hi ha experts que aquesta baixada de nou la vinculen a les altíssimes tarifes imposades a la Xina, amb qui Trump, per altra banda, ja ha dit que té intenció d'arribar a un acord. Veurem, perquè la seva manera d'arribar a acords és tan qüestionable com la de prendre decisions, aparentment. Un altre factor clau en la decisió de Trump, precisament venint de parlar amb multimilionaris, és la influència que aquesta gent d'aquest perfil exerceix justament sobre la seva administració, i la majoria d'aquests multimilionaris es mostraven refractaris una mica de la mesura dels aranzels i davant la més que probable recessió de l'economia nord-americana que es podia produir al país. També als carrers es va fer palès el malestar contra les polítiques de Trump el cap de setmana passat. A tot el país, milers de persones es van concentrar sota el lema Mans fora, hands off, en anglès, contra les retallades massives a l'administració, les polítiques de la por, contra les persones migrants, el col·lectiu LGTBIQ+, etc. Que, per cert, parlant de persones migrants, no sé si recordareu que Trump va fer deportar 200 persones venezolanes migrades a El Salvador en contra de l'ordre d'un jutge que li va ordenar que aturés la deportació. Doncs bé, el Tribunal Suprem, de majoria conservadora, val a dir, ha avalat que Trump fes servir aquella llei de 1789, que només es feia servir en temps de guerra,
i que Trump va al·legar per tirar endavant aquesta expulsió, doncs sí, el Tribunal Suprem ha dit que això ho podia fer, però que totes les persones migrades haurien de tenir dret a un procés judicial per determinar si efectivament són o no enemics estrangers, un procés que, per descomptat, cap d'aquestes 200 persones que ja estan al Salvador no va tenir. Per tant, sigui com sigui, el que està clar és que Trump està disposat a fer el que calgui per aconseguir el que vol, i això va des de renunciar a països que tradicionalment han sigut aliats o intentar passar per les midterms del 26 sense perdre influència al Congrés ni al Senat, que també és un dels motius que s'apunta que podria ser l'origen d'aquesta aturada, perquè al final ha dit hosti, que la gent m'ha de tornar a votar. Doncs sí, no, la gent ha de tornar a votar. Clar, amb tot això llegia una reflexió interessant a El País, que tampoc ens sorprendrà molt, diguem-ne, aquesta reflexió, però que crec que és interessant mencionar-la, que és que tot això veu d'aquesta situació de desavantatge en què Trump diu que sembla que està als Estats Units per al dèficit comercial que té amb alguns països, no? O sigui, com si l'economia nord-americana patís permanentment haver d'aguantar tot el pes del comerç internacional, de la seguretat, etc. Però aquí la part de la manipulació de discurs ve de treure totes aquestes dades i descontextualitzar-les de tot allò que té de positiu la gran hegemonia dels Estats Units i de Washington, d'aquest sistema que ells mateixos han establert. No? Llavors, mentre Trump anunciava els arancels per tots els països que considera això, que s'han aprofitat dels Estats Units, a Washington es vivia un nou capítol en el degel entre Estats Units i Rússia, un degel de les relacions. Un emissari rus trepitjava territori nord-americà, estadounidenc, per primera vegada des que va esclatar la guerra a Ucraïna, des que Rússia va començar altra vegada a invair Ucraïna. I no es tracta d'un diplomàtic, el que han enviat, sinó, ojo, del director d'un fons d'inversió rus. Val la pena tenir en compte en aquest sentit que Trump no havia imposat cap arancel a Rússia, cosa que justificava dient que com que es troben en procés de negociació i que s'hi està jugant la pau de milions de persones, no calia, però segurament té més a veure amb recuperar les relacions comercials amb aquest país que no en què li importi massa la pau o la seguretat dels ucraïnesos, no? Per cert, dada molt interessant, segons una investigació del diari The Telegraph, Putin ha redoblat els atacs contra Ucraïna des de l'obertura de les negociacions de pau. Per tant, sembla evident que està funcionant meravellosament. En fi, moltes coses passen arreu del món, moltíssimes, però malauradament Trump s'esforça molt per captar permanentment la nostra atenció. I, evidentment, funciona perquè no deixa de ser el president d'un dels països més importants del món, sorpresivament, si m'ho pregunteu a mi, perquè jo encara estic intentant preguntar-me com hem arribat fins aquí. Llavors, canviant de tema, però no deixem de parlar de líders mundials una mica, I és que aquests dirigents, majoritàriament homes, la qüestió és francament lamentable o qüestionable. Aquestes setmanes ho hem vist amb el rei emèrit, no havíem parlat encara d'ell en aquest podcast, Joan Carles I, que no en té prou aparentment en viure a Abu Dhabi sense passar comptes amb la hisenda del que és el seu país, sinó que ara ha decidit activar la seva advocada, que per cert és la mateixa advocada que la de la parella d'Isabel Díaz Ayuso, el que s'han portat pasta amb el tema de les mascaretes, perfecte, i ha començat a posar denúncies, Joan Carles I, contra tot de persones que ell considera que han difamat o han atacat el seu honor. Com si caçar elefants o viure com un fugitiu o fotre una perdigonada al seu germà així per accident fessin cap favor al teu honor, per altra banda, però bé. La primera persona que ha denunciat és l'expresident de Cantàbria, Miguel Ángel Revilla. El rei emèrit assegura que Revilla ha fet declaracions calumnioses, injurioses, en contra seva entre el 2022 i el 2025 i per aquest motiu li demana que faci una disculpa pública a més de 50.000 euros,
que ja diu que donarà Càritas, perquè només faltaria que s'embutxaqués 50.000 euros d'un ciutadano de a pie que ha decidit criticar les seves corrupteles a la tele, no? Perquè quines són aquestes declaracions? Doncs unes en què l'acusa de corrupta i, a més, una mica d'hipòcrita, precisament per demanar als espanyols que siguin tots iguals ante la llei, mentre ell defuig la llei per inviolabilitat o perquè viu a Abu Dhabi o, en fi, i evitant també de retrotributar a l'estat espanyol. Perfecte. Revilla ha respost dient que complirà amb tots els passos judicials com un ciutadà qualsevol, cosa que, com ha recordat i us deia ara, el rei emèrit no és, perquè no és un ciutadà qualsevol, perquè gaudeix d'infinites prerrogatives que, en aquest cas, Revilla no. Des de la Zarzuela, la Casa Real, tampoc no deuen veure gaire clar aquest moviment, perquè ja han assegurat que el rei emèrit ha posat aquestes denúncies de manera privada i que, per tant, ells no hi tenen res a veure amb tot això. La següent persona que ha denunciat és a Corina Larsen. No sé si la tenim controlada en el panorama, la seva examant, amb qui fa temps que les relacions són, per dir-ho suau, tenses. De fet, Corina, amb aquesta tensió, va denunciar Joan Carles I a la justícia britànica, va dir ella per assetjar-la i espiar-la. Però finalment el cas no va poder arribar a judici perquè el Tribunal Superior de Justícia d'Anglaterra va dir que el rei no podia ser jutjat al Regne Unit. De què l'acusa a Larsen? Doncs l'acusa de vulnerar el seu dret a l'honor per totes les acusacions públiques que ha fet al llarg dels anys. Recordem que mentre va ser l'amant de Joan Carles I, Larsen formava part de la comitiva de viatges, el rei se l'enduia allà on anava i aquest manteniment el pagava l'Estat, pequeño detalle. I quan la relació es va acabar, Corina va fer públic que l'emèrit li havia regalat, perquè així per simpatia i per generositat, la petita quantitat de 65 milions d'euros. Per tant, sembla que el rei està en plena operació de rentat d'imatge, no? Ara que tots els judicis pendents que hi havia contra ell estan tancats, això sí, continua vivint als Emirats i la relació amb la Casa Reial, com podeu veure, no és ni molt menys fluida. Mentrestant, els que sí que vivim a l'estat espanyol, encara que només sigui administrativament i ja per anar tancant, hem hagut de tornar a sortir al carrer per exigir un lloc digne on viure, no? Perquè això de l'habitatge sembla que n'hi ha que han oblidat que és un dret. Així, milers de persones van sortir dissabte passat a manifestar-se en defensa del dret a l'habitatge i reclamant una rebaixa, per exemple, del 50% dels lloguers, l'augment del parc públic d'habitatge o la fi de la compra especulativa. I aquesta setmana el govern, precisament, ha acordat amb Esquerra, la CUP i els Comuns tirar endavant un decret d'habitatge que regularà els lloguers de temporada. Recordem que la fórmula aquesta del lloguer de temporada la fan servir alguns propietaris per esquivar el topall de preus de lloguer que fins ara només afectava els contractes de llarga durada. Així doncs, aquest decret preveu fixar un topall de preus als habitatges que no siguin per usos recreatius, turisme o temporada de vacances. Per tant, lloguers de temporada també que no tinguin aquesta finalitat. El text també blinda més de 35.000 habitatges de protecció oficial que havien de perdre aquesta qualificació, però la prorroga com a mínim fins al 2027. I, a més, el decret inclou el reforç d'un cos d'inspecció per garantir que els propietaris no se'ls saltin la llei, no? Vull dir, perquè feta la llei, feta la trampa, això ja ho sabem, i per tant algú hem de tenir controlant que la gent no faci trampes. Val la pena recordar, abans d'acabar, que un decret de característiques molt semblants va ser tombat al Parlament l'any passat, precisament amb els vots en contra de Junts, PP, Vox i Ciutadans i l'abstenció del PSC, que ara són al govern i són qui tiren endavant aquest decret. Per allò, saps? L'hemeroteca està bé a vegades tenir-la a mà. I ara així, això és tot, no em vull allargar més avui. La setmana que ve no ens veurem, perquè és Setmana Santa. Llavors, els que en tingueu, espero que gaudiu molt de les vacances. Jo, com que no tinc feina, faré el que em sembli. I ens veurem a la tornada. Moltes gràcies i fins aviat.